Bé, comencem doncs. Si algú de la taula vol fer alguna intervenció abans de que ens puguin adreçar preguntes. Bé, jo volia fer una reflexió respecte a la intervenció de la senyora Gabi Rosa. M'ha semblat molt interessant i molt important pels professionals el fet, una qüestió que hi ha dit, i és que es demanava o es feia o es donava atenció que no era el que necessitava la persona. I a mi això em fa pensar molt i lligar molt amb el que fem. Jo parlo des del meu ser com a infermera, no? Quan fem atenció d'infermeria, jo el que m'he donat compte al llarg del temps és que inclús amb els recursos que es donen les institucions, que es donen tot, donat que la dependència és un procés, tant sigui psíquica com psicològica, en cap moment estem en el mateix punt. I llavors el que un se n'adona és que a vegades et prohibeixen coses que encara pots fer, o de vegades t'arriba un recurs quan ja no el necessites. I això trobo que és de vital importància per poder realment donar una atenció personalitzada i de qualitat tant a la persona que té aquesta dependència, que té aquest problema, com als familiars o als cuidadors no professionals assalariats que estan fent-se càrrec d'això. O sigui que li agraeixo molt que hagi dit això, perquè crec que és molt important que prenguem consciència d'això. Per reivindicar-ho. Obrim el torn de preguntes del públic assistent. Doncs, amb el prec de que si preguntes el més sintèticament formulades possible, endavant. Buenos días, gracias. Soy Daniele. Traen el mío. Buenos días, soy Daniele de Ayuda a Cuidadores. Soy coach, nos dedicamos a cuidadores profesionales y cuidadores no profesionales. Voy juntando un poco, el catalán hablo una miqueta fatal. He ido notando pequeñas cositas. La palabra que se ha repetido bastante, necesidades. Los datos del cambio de la necesidad de cambiar cuidadores por un porcentaje del 32%, ¿sí? a causa de diferencias caracteriales. ¿Sí? La necesidad de tener tal vez más proximidad, más cercanía a la humanidad, al ser humano que tenemos delante cuando un profesional se enfrenta a un familiar y tiene que comunicarle algo, ¿no? Un tema de comunicación. Entonces, con respecto a las necesidades que se van evaluando, ¿se evalúan también los deseos? Sí. Ya. Pero ni una vez ha salido esta palabra. ¿Cuánto es importante evaluar el deseo? ¿Cuándo sí es posible detectarlo? Porque hay casos en que solo un familiar, y lo decía muy bien la señora Garigosa, solo un familiar comprende lo que, porque tiene un código de comunicación especial, como lo tiene una madre con un hijo cuando el niño aún no está hablando. Y en ese sentido también podemos hablar de cuidadores de bebés, o sea, los padres son cuidadores también de personas con dependencias cuando tienen bebés, por ejemplo, los primeros años de vida, los primeros meses. Nosotros estamos averiguando que hay muchas dinámicas parecidas.
entre personas con dependencia, y OPPs. Hay sí, dinámicas y reacciones con respecto a sistemas de actuar por parte de los padres. Sería importante, entonces, bueno, sí, si os ocupáis también de los deseos, importante, y si lo hacéis, ¿cómo lo hacéis? En el caso del Domia Servicios, ¿cómo se acerca el cuidador a esta, a esta relación de humanidad con la persona? ¿Cómo el cuidador puede gestionar mejor, tal vez, la reacción que es la consecuencia de una diferencia normal, caracterial, porque somos seres individuales y es normal que mi carácter sea distinto del carácter de la señora? Se mejora la comunicación, se gestionan las emociones, las reacciones. En el caso de la comunicación a familiares, o sea, el elemento humanidad y conocimiento de la persona misma, que sea profesional, que sea no profesional, que sea familiar, ¿cómo se aborda? Y si, también desde el punto de vista enfermerístico. Gracias. Siempre esta información nos va a proporcionar. Sí, aquesta informació també ens la proporciona la família, no? És que com ella deia, doncs, la família, la persona que està més a prop, és la que més coneix el pacient i la persona que ha de cuidar. Ens diuen com és el seu caràcter, si accepta algunes coses, si no les accepta, si se li ha de donar la volta, si quan es posa una mica agressiu, doncs, se li ha de canviar de tema i llavors ja reacciona bé. Una mica totes aquestes reaccions i situacions que es poden trobar ens ho indica la família. També hi ha una mica de vista, no?, per part de la cuidadora quan comences a tractar i quan comences a cuidar ja saps, no?, per on sortirà, és una mica l'experiència que tenen. I en principi és això també. Els diem que tinguin molt bona comunicació entre la família i la cuidadora. Doncs, si hi ha alguna cosa que no els hi surti, no els surti bé, doncs que ho comuniquin, que busquin solucions conjuntament. Però en principi és el que fem. El perfil de les cuidadores també el treballem molt abans de fer la selecció amb la família. I una mica doncs, intentem que sigui a gust de l'usuari o que ells pensin que els pugui agradar. A vegades hi ha pacients que necessiten una persona jove doncs, que els doni vitalitat, que els doni alegria perquè estan molt ensorrits, que els tregui, que els distregui molt. I altres doncs, que busquen més tranquil·litat, que sigui una persona prudent, que li faci les coses però després es retiri, que la deixi tranquil·la. Clar, cada pacient és diferent i ho treballem així. Puc afegir una cosa? Jo, arrel del treball de recerca que hem fet últimament i que no us he pogut donar dades perquè encara no està publicat, el que ens hem donat compte és que també és molt important que la família prepari la persona gran per a aquesta nova situació. Perquè d'entrada les persones grans no volen tenir algú que no coneixen a casa seva cuidant-los. D'altra banda, com que són persones que són de fora, tenen una cultura diferent. I això fa que facin les coses de manera diferent. I per exemple, les persones grans del nostre estudi es queixaven de dolentes que eren, de que cuinaven diferent, de que no feien les coses com a elles els agradava, que no netejaven com a elles els agradava netejar. O sigui, coses de la quotidianitat que també s'ha de donar un marge d'encaix, no?, i d'anar preparant, i és un tema que també s'ha de treballar per poder que faci un èxit. Però que finalment el que els puc comentar és que el que s'acaba creant quan aquest procés es pot fer i aquest marge i es va fer bé, s'acaba creant una verdadera complicitat. I passen a ser dos col·lectius vulnerables ajudant-se. Perquè el dependent acaba ajudant també a la persona que l'està ajudant a ell.
la seva família de manera indirecta, buscant-li feina, fent papers per la filla, etcètera, etcètera. O sigui, que penso que s'ha de donar un temps i s'ha de preparar perquè vagi bé. Per part meva, molt breument diria que la pregunta és molt encertada, però no em sembla adreçada exclusivament als cuidadors. Això hauria de ser el propi de totes les professions. Els cuidadors assenten la franja sovint més vulnerable i menys ajudada. Però m'agradaria molt sentir aquesta pregunta adreçada a professionals de la salut. Metges, infermers, fisioterapeutes, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, l'atenció a la particularitat em sembla també important, forma part del contingut més humà i humanístic de l'exercici professional, ha d'estar tipificat i no podem convertir la praxi professional en mecanismes, ni els professionals en màquines. Crec que la grandesa mateixa de les professions rau en aquest saber adequar-se a cadascun dels pacients, dels usuaris atesos i assistits. Ara bé, evidentment això també concerneix els cuidadors. Hi ha dues preguntes, si no m'equivoco, demanades. Doctora Emília Sánchez Ruiz, per al·lusions. Demano primer excuses a la persona que havia demanat la paraula abans que jo, però ha estat automàtic amb la sala amb la pregunta o el comentari del doctor Neu sobre com reaccionaria un professional de la salut o altres professionals de l'àmbit de la salut davant d'aquesta situació. Llavors, com a professional de la salut, que més en la meva vida laboral he estat gairebé 10 anys treballant amb l'elaboració de guies de pràctica clínica, que són, com diu el seu nom, guies, recomanacions, que el que persegueixen és l'equitat en el tractament i en la provisió de serveis de salut. En cap moment pretenen uniformitzar l'atenció que es dona o dir que sempre s'han de fer les coses així. És en aquest sentit que volia fer l'aportació de que les guies estipulen quin és el millor tractament, la millor atenció que s'ha de donar a una persona davant d'una situació determinada, però automàticament diuen això s'ha de contextualitzar perquè hi ha entorns on aquesta recomanació potser no és aplicable, per tant s'ha de contextualitzar amb dues bandes, a la banda del professional de la salut que haurà de proveir aquesta atenció i l'altra, sumament important i que durant molt de temps els metges potser no han tingut de present, que és el pacient. I del pacient o de la persona que rebrà aquesta atenció són dos aspectes els que sobretot es diu que s'han de tenir en compte. Un és les característiques, òbviament no és el mateix una persona dependent de 18 anys que una de 80, per posar rangs extrems, per tant, característiques del pacient, i dos, nosaltres, la paraula que la persona que ha adreçat la pregunta deia desitjos, en el terme de les guies de pràctica clínica parlem de preferències. Les preferències poden ser tant del pacient com del seu entorn familiar. Per tant, només he de puntualitzar que aquest aspecte en d'altres circumstàncies estigui present. I reitero les meves excuses a la persona que havia demanat la paraula abans que jo. Moltes gràcies. Una pregunta demanada. Segur? Bona, soc Cristina Quedeque, treballadora social del Centre Sociosanitari de Vilafranca del Penedès. I la meva pregunta va sobretot dirigida al doctor Antoni Nero, perquè nosaltres moltes vegades ens veiem que venen usuaris que al seu domicili tenen una cuidadora no professional, i quan la persona està interna al nostre centre, està ingressada, doncs la família vol que aquesta persona continuï el seu servei, sobretot perquè li estan pagant. I aquí entrem amb una problemàtica, perquè no sabem fins quin punt aquesta persona pot assumir una responsabilitat si nosaltres com a centre i guaridors de fet en tenim amb aquest usuari. Clar, si aquesta persona... Normalment la família ve, com a exemple, no? La família ve i li dona el dinar, vale? A l'usuari o al sopar. Si aquesta persona assumeix aquesta tasca, que en principi hauria d'assumir un auxiliar d'infermeria al nostre centre, i per el que sigui, aquesta persona se n'ho ve o passa alguna cosa, doncs
aquí és on tenim aquest problema, no? La responsabilitat la podem abocar a que la família ha decidit que aquesta cuidadora es mantingui al centre, o hem de dir a la família que per passejar per pati barri, però que per, segons quines tasques no. Clar, sé que no hi ha una resposta perfecta, però t'agradaria una mica de suport i de canvi, no? Gràcies. De res. Tot em concerneix, però obert a qualsevol apreciació d'altres professionals i de familiars, que també són el que se'ns diu després en aquests desitjos, aquestes necessitats, que és el que jo en diria. És evident que l'escenari canvia, que estava allà, està a una residència, a un centre d'internament, l'escenari canvia, per tant, la praxis d'ajut ha de canviar. És evident que, al meu entendre, en la mesura en la que el cuidador té una situació laboral estable, assumida i integrada en l'escenari familiar, és una qüestió familiar el que aquesta persona segueixi fent aquesta feina. Ells sent el barem i el termòmetre, en principi, a més de la persona atesa, en la mesura que pugui expressar, sigui autònom, expressar la seva voluntat, la seva satisfacció, però també la família, que tindrà inversament provisional, proporcional, la tutela legal, a la mesura que el cuidador s'integra en aquest escenari familiar, jo crec que és una responsabilitat familiar, el saber qui atendrà, qui es farà present per a major satisfacció i benestar de la persona que també quan està ingressada. El que sí que entenc perfectament és que la institució d'ingrés vulgui deixar constància d'aquesta decisió presa per la família. Això que formaria part, o seria un apèndix del consentiment informat, que no té constància. És a dir, la família demana que aquest cuidador segueixi fent-se present a fi i efecte de les funcions, etc, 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 i la institució ho accepta, a petició de la família. Per què? Perquè penso que tot el que sigui distorsional, menys possible, l'escenari de vida és positiu, però també entenc que a nivell de responsabilitats cal una certa seriositat, perquè cal que cadascú sàpiga a què es compromet i de què ha de respondre. Per tant, seria una cautela per la institució, però una cautela també una presa de consciència per part de la família de que allò que ells proposen és perquè ells ho volen com a nucli familiar, que la institució podria també satisfer-ho i que en cas de necessitat ho farà, però que en qualsevol cas els perjudicis que se'n poguessin derivar han de ser assumits perquè ha pres la decisió. En aquest escenari, és a dir, en la transparència, en la netedat de plantejament i en la constància, sense ser hiperlegalista, però en la constància de rigor i de seriositat dels compromisos adquirits, no et joies gran inconvenient. Jo et voldria fer una pregunta, sisplau. Què feu, o sigui, si és una persona que no té una cuidadora contractada, la família què pot fer al vostre centre per la persona que està ingressada? Doncs si la família té disponibilitat d'horària, i ve la família. Ara bé, si la família no pot venir, doncs ho assumeix el centre, òbviament. Però llavors és la família qui dona el menjar? No. O sigui, nosaltres com a centre ho fem. O sigui, de primeres ho fem al centre. Ara bé, si la família ve, els donem l'oportunitat... Deixeu que la família la doni. Exacte. Doncs jo entenc que aquesta cuidadora contractada està substituïda a la família. De moment és el que fem, eh? El que passa és que teníem aquell dubte de saber si estàvem fent bé o malament i fem, efectivament, una constància signada per la família conforme aquesta cuidadora assumirà aquesta tasca concreta.